30 segons d'aquest dia d'avui, aquest dimarts. Un dimarts més amb la música del Jintersoul and the Dreamers, els que ens van fer la nostra sintonia. Una sintonia que cada setmana sona aquí, al 107.8 de la freqüència modulada, al dial de Ràdio Moià, el de sempre, el vostre, el que més us agrada. Qui dia passa, any empeny. Bona nit, Martona. Hola, bona nit. Bona nit al control, que el tenim a l'altra banda, ens saluda. Ja saps, Marta, què farem aquest dissabte? Sí. Sí? Doncs expliquem-ho a la nostra audiència. Aquest dissabte, ni més ni menys, aquesta gent que esteu sentint, els Jintersoul and the Dreamers, vindran aquí a Ràdio Moià i farem un programa que enregistrarem. Venen amb 8 instruments tals com bateria, violí, violoncel, flauta travessera, i molts guitarres, baixos, en fi, de tot. Doncs aquesta gent, ni més ni menys, vindran a muntar la paradeta, atenció, a baix a l'entrada d'aquí a Can Carner. Per tant, serà un lloc magnífic, majestuós, meravellós, amb el qual vosaltres hi podreu venir a gaudir de la música que ens facin. Espero que ens doni per molt, perquè dedicarem tot el programa a ells. I, com us deia, serà en directe. A quina hora serà això, si voleu venir dissabte? Serà a partir de 8:45 del vespre. Podeu ja trucar-nos i venir. Anirem preparant a baix totes les coses. Ara anem als titulars d'avui.